Judit, què et passa? Judit? Què et passa? Què et passa? Estàs bé? No sé, No, escolta'm, si no m'ho vols explicar no m'ho expliquis. M'és igual, però jo no sé, estic flipant. Vale, doncs el que vulguis. Si no vols que parlem, no parlem. Però què hem de parlar, aquí? Què hem de parlar? Un moment, has de parlar amb la Marió. I m'ha explicat el que ella pensa de tot. Ell està molt bé amb el Roger i diu que sempre estàs aquí, que ven sense avisar i ell està una mica saturat perquè el Roger li ha demanat que se'n vagin a viure junts i ella doncs no sé, la teva presència no... Que puta, és que... és una filla de puta. Vinga, insultem, vinga, anem a insultar més? Podem començar a insultar més gent, sisplau? Roger, no em toquis, Roger, per favor. Hòstia. Si més penses en un... No, deixa. Roger, no me'n vull anar a viure amb tu. No puc. O sigui? No puc, Roger, no puc, hòstia puta, no puc. Vale, no vull una vida així, no vull. Com una vida així? O sigui, què està dient una vida així? Estic farta. No, és que no... Bueno, i ara se suposa que jo no puc venir més per aquí, se suposa que No ho he dit, això. no hem d'anar a Vietnam i a prendre pel sac tot, no? Perquè la senyoreta ara s'ha emprenyat i no sé què collons li ha passat. El Roger és el meu amic. Sí. Doncs ja està. Ja està. Va, sisplau, o sigui... Mariona, o sigui, les coses estan bé. Roger, no vull que estigui. Fèlix tot el puto dia que fica estic Vale. fent coses. No ho suporto. Vale, Fèlix no hi serà més. El Mariona és com la meva germana. El Mariona és la persona que més m'ha ajudat i que menys m'ha putejat. Però la Mariona no et suporta. És així. I ella... no pot més, no està a gust ni amb mi ni amb el Roger, perquè sempre estàs tu amb ells. No és qüestió de que l'estiu, no és qüestió de tu, que cada cop que estàs amb ell ets una altra persona, estic fins als collons. No és veritat això que dius. Sí que és veritat, Roger, per favor. No m'ho pots dir, no m'ho pots dir. I tant que t'ho puc dir, Roger. I tant que t'ho puc dir, Roger, perquè és veritat. No em toquis, per... Roger, no vull venir a viure amb tu, m'entens? Sí, o sigui, ja t'he entès, és que no t'entenc. No sé, no puc perdre la Mariona, Fèlix. Jo sóc el dolent de la pel·lícula, no? Sóc l'extraterrestre, el marcial, el que ho fa tot malament. No és que no estic entenent res, a veure. O sigui, aleshores, doncs, què collons és tot això? Bueno, doncs ja està, que s'acaba lo nostre, mira què fàcil. Ja m'ho has dit tot, no hi ha res més. Jo em sentia bé amb tots. Llavors com no t'havies de sentir bé amb nosaltres? Em sentia molt bé. Sobretot amb la Mariona. Però què vols dir? No et sents bé amb mi? M'estàs dient que no et sents bé amb mi? Jo no ho he dit, ara, això. perquè no és que Jo no t'ha he dit dit la Mariona, això. no sé què t'ha dit alguna cosa t'ha dit i ara ja no et sents bé amb mi? Estic flipant. Què et passa, Judit? Què et passa? És que no... No sé, jo fins ara tenia el que volia. I el que em feia feliç. Però ja no... No vols que anem de viatge? Amb aquests dos idiotes?
té cap sentit que anem de viatge. Ah, no té cap sentit, ara que anem de viatge perquè no sé què collons hi passa amb aquesta noia que està menstruant i deu estar empanada. Oi, no. Però Judit, què putes et passa? Deixa d'estar la Mariona i el Roger. Què et passa a tu? No sé, jo crec que necessito estar tranquil·la, necessito pensar, necessito saber què vull. Què vols? Què? Ja està. Vingut al Palma. Què m'has de dir, Mariona? M'has de dir alguna cosa? M'has d'explicar alguna cosa? No, calla un moment, vale? M'has d'explicar, Mariona. A tu no t'has de dir res. A mi no m'has de dir res? No. Segur, eh? A mi no m'has d'explicar res? Digue-ho? Ets tan patètic. On vas? Vine aquí, no te'n vagis. Vine. Fèlix, collons, hòstia. Què? Hòstia, no m'agafis. Però... No sé, les relacions són complicades, jo crec que entre tots podem arribar una mica, no? Entre tots? No. Sisplau. T'equivoques. Sisplau, Mariona. No, t'equivoques molt. M'has de dir alguna cosa, Mariona, m'ho dius i ja està. No posis xungo, tampoc, no? No em poso xungo, estic preguntant que si li passa alguna cosa, que m'ho digui a mi. Tranquil. Digue'm. No em caus bé. No vull estar amb aquest... És que no el suporto. Hòstia. Jo no tinc per què sentir aquestes collonades aquí, entens? No tinc per què sentir-ho, això, entens? És que... O ell o jo, de debò. Què? Ets imbècil, tio, ets tonto del cul. Eagle in the dark, feathers in the pages, monkeys in my heart, rattling their cages, found a way to blue, another ghost to follow. Said it's only up to you. It's the hardest pill to swallow. You never get to choose. You live on what they sent you. You know they're gonna use the things you love against you. One foot in the grave, one foot in the shower. There's never time to save. You're paying by the hour. That's just the way it goes. Falling awake, and that's just the way it goes.